Avui, 19 d'abril, a la nau de Cultura de Valldoreix i dins la iniciativa de l'EMD de repartir contenidors de compostatge casolà a tots els ciutadans de la vila, ha tingut lloc un curset per ensenyar-ne el seu funcionament i fomentar-ne la seva utilització. La xerrada ha anat a càrrec d'un membre del Centre d'Ecologia i Projectes Alternatius i durant la xerrada s'ha repartit un manual de compostatge casolà per tots els assistents. Tots els valdoreixencs i valdoreixenques que estigueu interessats en aconseguir un compostador casolà podeu posar-vos en contacte amb l'EMD de Valldoreix. Diferenciem en dues fraccions, que és la seca i la humida, o la que és rica en nitrogen i la que és rica en carboni. Això que sí, la matèria fresca són les restes de verdures, els fils, les restes de... es poden posar restes de carn, les quantitats també, no és molt no és una cosa que puc recordar, però ja tota la matèria orgànica que és més humida, sempre és més rica en nitrogen, també perquè té proteïnes. Les proteïnes tenen molt de nitrogen. I per altra banda hi ha la matèria seca, que és una mica el contrari. No té tanta aigua, és molt més fibrosa i per això també és més rica en carboni. Doncs són dos materials molt complementaris. Val? Per un cantó, per la humitat, perquè les restes fresques tenen un excés d'humitat, que si les compostéssim soles farien una base compacta que es podria, que no entraria l'aire. No estaria oxigenat i es podria. I en canvi la matèria seca el que li falta és humitat, per tant pot absorbir la humitat que sobra de la resta de verdura. I d'aquesta manera es compensa. A més, la matèria seca, al ser tan fibrosa, sempre dona... al tenir una estructura més sòlida i sempre dona raconets d'aire que li dona una textura a tota la pila de compost més adequada. Resol ara aquests dos factors. I a nivell de nutrients, el que us deia, el nitrogen i el carboni, els microorganismes que descomposen la matèria orgànica necessiten un equilibri de nutrients per treballar. Necessiten nitrogen i necessiten carboni, les dues coses. Hi ha un punt òptim d'equilibri. Thank you.